xerrem i avui tenim convidades de luxe també, que a més venen a trafegar i no sabien si aplegàveu o no. Tenim així a Candy Barroso, bon dia. Hola, bon dia. A Bàrbara Peris, hola, bon dia. Hola. I a Esperanza Pascual. Hola, bon dia. Bon dia. Elles són les... acosta't més al micro, si no, no se t'escoltem. Elles són les persones que actuen de portaveus de la coordinadora feminista de València i venen de presentar les activitats de, sobretot, la manifestació i les altres activitats del 8 de març, Dia Internacional de la Dona. Com vos ha anat aquesta presentació que heu tingut? Bé, pues, ha estat molt bé. El deber és que no tenim cap problema perquè... quan convoquem des de tant com moviment feminista com coordinadora feminista, els mitjans de comunicació se fan ressò del nostre reclam. I ha estat molt, molt bé, molt bé. Han hi hagut mitjans de comunicació, han fet les preguntes de rigor i hem exposat el nostre manifest, hem exposat el recorregut que farà la manifestació, l'horari i demés. Estem contentes. Per què, Bàrbara o Esperanza, per què això ni un pas enrere, què passa? Quin aport tenim en aquests moments o què és el que tenim que defensar? Pues jo crec que està clar, no? Perquè a les dones ens ha costat molt de temps el aconseguir uns drets que ara pensem que estan en perill per la nova administració, tant autonòmica com local, no? Tenim referències molt clares. En l'Ajuntament d'Alacant, per exemple, pues, han ficat una oficina antiavortament, no? Per exemple, no? En vez de garantir el dret a un avortament, com han fet en França, per exemple, que han fet la Constitució, pues en torn a això, pues lo que passa sí és que se dificulta molt el que una dona poda llegar a la sanitat pública i demanar un avortament. Perquè, per exemple, en Castilla y León pues, no poden perquè no n'hi ha ningú equip que ho faci. No? I jo penso que és qüestió de que tots els drets que tenen aconseguits, pues, no perdre-los. Estem en un moment molt perillós per això. Enguany, Bàrbara, quins punts fonamentals penseu que té el manifest? El manifest farem després el vídeo, penjarem l'enllaç al manifest i demés, però dimos, quines serien les dues línies o les cinc línies fonamentals del manifest per a convocar a la manifestació d'enguany, que ara comentarem? Les violències contra les dones són un eix fonamental perquè que tenen molts aspectes. Tenen els aspectes des de tot el que és la no aplicació de les lleis que s'han aconseguit amb molt d'esforç, la justícia que continua tinguent un caràcter patriarcal en la seva execució de sentències, continua havent socialment una violència molt important, com pot ser el que vegem de les agressions que hi ha, especialment entre la joventut, que ens sobta la quantitat de situacions terriblement violentes que hi ha. Molts aspectes més, evidentment també a nivell pel que fa al caràcter internacional, perquè també ens fixem des de l'aspecte, com ha dit la companya, des de l'aspecte més local fins a l'internacional, perquè és així com les dones sentim la lluita, també el bel·licisme i les guerres en tots els conflictes terribles que hi ha i la terrible massacre que està patint el poble de Palestina, però no hem d'oblidar també tots els altres llocs del món en el que també hi ha una gran violència i en aquestes violències les dones patixen per... d'una manera, diríem, doble, perquè el que és la violència sexual
forma part d'aquesta acció de guerra. I la setmana passada mateix vam vindre així a la gent que està a la xarxa Aminata i Farmamundi con el tema de la mutilació genital femenina, que clar, és un tema impressionant, és dir, que 200 milions de dones en el món resulta que han patit aquesta mutilació, no? És dir, com un element que desconegut per a la major part de la població, no? Desconegut, com hi ha tantes coses que són desconegudes, que justament una de les tasques sempre del feminisme ha sigut traure a la llum aquelles coses que tot el món sap d'una manera difusa, però que en realitat cal mostrar-les i cal reflexionar socialment sobre aquestes qüestions. Juncal, tu com a periodista i jove i dona, vinga, intervé. Ara vaig. Des de la coordinadora, a més, quin tipus d'activitats feu, a més de concentracions? Hi ha activitats formatives tant per a homes o dones des de la coordinadora? Clar, sí. No sé qui. Sí. Nosaltres, per supòs, conegueu els primers dimecres de mes, que avui, a les 8 de la vesprada, estarem totes en la plaça recordant tots els feminicidis i anomenant-les, perquè no són xifres, són dones, són persones, són famílies. Això és una activitat fixa que tenim tot l'any. Tots els primer dimecres de mes, a les 20 hores, a la plaça de l'Ajuntament, davant de la porta de l'Ajuntament. Correcte. Sí. No? Quasi en els finals dels 80 estaven ahí ja les companyes més veteranes. I després, per supòs, nos impliquem a tope en l'organització de la manifestació del 8 de març i del 25. Però estem també donant resposta a totes les agressions que n'hi han. Per exemple, en desembre, un grup de dones de la Coordinadora Feminista de València se'n va anar a Andorra, perquè en Andorra estaven a punt d'entrar en presó una dona per defensar el dret a l'avortament de les dones andorranes, una activista, i allí anaren un grup de dones a recolzar-les. Fem també tasca, per exemple, estem ara denunciant a tot arreu la situació tan brutal que està vivint una dona en Galícia, que l'han arrencat a dos criatures per denunciar a l'exparella, que tenia una denúncia per violència masclista, però, a més, recolzat per informes dels serveis socials, havia possiblement abusat. Abusos. I la justícia, com dia la companya, pues li dona la raó al pare, al·ludint al fals SAP, síndrome d'alienació parental, i bueno, també estem ahí donant resposta. També la coordinadora el que fa és aglutinar a un ampli ventall d'altres entitats que dia a dia també estan treballant. Què tipus d'entitats? Quantes sou? Pues són quasi 100 organitzacions feministes de tot arreu del País Valencià. I cada una de les associacions fa les seues activitats i en moltes participem gent que és d'uns altres col·lectius. Molt bé. Jo queria practiqueu la sororitat. Exactament. Jo volia fer un poquet d'incidència, no? En que en aquesta manifestació no manifestem per lo que passa així en el país. Com ha dit molt bé la companya, no és el mateix ser una dona del primer món i blanca que ser una dona que està vivint així, però que és racialitzada o que és immigrant. No és el mateix el treball que tenen les dones que recollen la fresa en Huelva que la que pot estar en una oficina. No, no és el mateix una persona que té tres fills a càrrec i que està en un país que no conec. Pues és molt diferent. I nosaltres apostem per totes les dones, perquè precisament una de les coses que també és molt important és que la pobresa té cara de dona. Les famílies monoparentals en xiquets, que són en una dona, són pobres.
perquè no tenen accés. I després, quan apleguem a la data de la jubilació, les pensions de les dones estan molt per a baix dels homes. Per què? Perquè les dones mos han, sempre són les que ens encarreguem de les cures. Entonces, tens que deixar de treballar pa cuidar dels xiquets o pa cuidar de la sogra, pa cuidar, perquè això el patriarcat diu que li toca a la dona. Nosaltres ens rebel·lem contra això, perquè el que passa és que quan aplega la jubilació les pensions pues, són molt baixes. Hi ha una bretxa de gènere, inclús abans de la pensió de jubilació. Quan té que promocionar algú en una empresa, sempre és l'home que promociona. La dona té que demostrar que és més que tots els demés para aconseguir un puesto. El home moltes voltes solament en ser-ho ja té el dret a ese lloc. Què mesures esteu plantejant també? Perquè en les últimes enquestes, estudis i tal, se nota una certa tornada al conservadurisme en alguna part de la població jove respecte a alguna part, altra part està molt conscienciada. Jo crec que el treball que heu fet en els 8M ha sigut increïble, perquè s'ha donat un pas d'empoderament de les dones. Però què penseu d'aquests moviments que n'hi ha? Perquè també té que veure com una ona d'extrema dreta general. Ahir veiem la supressió del distinció o el premi de Guillem Agulló, en fi, bueno, és una ona general, no? Però que passa en alguns llocs. I quines mesures planteja el moviment feminista respecte a aquesta situació? O ara, con el 8 de març, com faria una crida a la gent jove que vol treballar per la consciència de la igualtat? La gent jove és fonamental, clar. El feminisme sempre ha plantejat la importància de la coeducació com un element d'aprenentatge en el que és autènticament la igualtat i els drets i el respecte dels drets de les dones, perquè com ha dit la companya Esperanza, doncs continua siguent ahí en l'agenda oculta social totes aquestes càrregues que tenen les dones, tota aquesta visió que es fa de les dones, que se li dona que qualsevol cosa ho han de fer millor per demostrar que són bones. A banda d'aquesta qüestió, de tota la ona conservadora que qüestiona que la discriminació de les dones siga un fet real, en l'extrema dreta com qüestiona respecte de la violència, però això no és una qüestió només de la violència, és un qüestionament general a com no creuen que les dones en realitat tinguin una situació de vulnerabilitat i de manca de drets. Per tant, el moviment feminista sempre planteja com alguna cosa fonamental el que és la coeducació, com un element molt important. I aquesta coeducació és una reivindicació per el respecte de les dones com a éssers humans en tots els seus aspectes, en el que cal incidir molt en el que és la qüestió sexual i afectiva, que ja sabem com és una qüestió molt problemàtica en els últims temps per com la pornografia s'ha expandit com un element de referència de tota una generació que està provocant una violència cap a les dones que supera el que estava passant. És a dir, hem anat en... Sí, és una violència cap a les dones, però a més és una degradació de les relacions personals també, vull dir que totalment, relacions afectives, sí, sexuals, sí, emocionals, etcètera. No? Jo volia intervindre perquè, a modo d'anècdota, no? Estem tots els dies, abans de la mascleta, com fa ja molts anys enrere, repartint la convocatòria per al 8, no? Uns flyers. Sí, uns flyers per a la convocatòria. I és cert que en aquesta horeta o horeta i mitja que estem ahí, veus el reflexe de lo que està passant. N'hi ha gent
que se acosta i diu, ai, sí, dona'm, dona, ah, gràcies, gràcies, l'hora i ai, l'itinerari i tal. I hi ha gent que diu, pels drets de les dones, ni un pas enrere, però què us creeu? Si ja tenéis muchos derechos, però així te los petan en la cara, te los sueltan en la cara, muchos derechos. Entonces, què és lo que fem les feministes? Clar, les creences són molt difícils de reestructurar. Les feministes tenen que donar moltes evidències. Evidències, com diuen les companyes, de dades de dones assassinades, de dades de dones violades, de dades de la bretxa salarial, de dades de dificultat de l'accés de les dones migrants a les institucions, de dificultats que tenen les dones per a que se complisca la llei. Nos estem obligades a donar totes aquestes evidències perquè si no el discurs patriarcal, neoliberal, que nos cosifica, que nos invisibilitza, se fa més potent. Ahí és fonamental també el paper dels mitjans de comunicació, el paper de les xarxes socials perquè siguin realment empoderadores i no destructores de les relacions humanes, i el que tu dius, i també n'hi ha que lluitar sempre des del punt de vista de les dones contra... tindre que demostrar molt més allà en lo personal, en lo professional, en les relacions personals, molt més enllà de lo que se li demana a qualsevol home, no? És que... Jo ara volia preguntar-vos també un tema, suposo, delicat, però nosaltres actuem de periodistes. Per què n'hi ha una divisió? Per què n'hi ha dos convocatoris? Una convocatòria a la que feu vosaltres manifestació i n'hi ha una altra gent que ha quedat des del CIES. Què passa en el moviment feminista per a no tindre que unir esforços? Hauríem de preguntar a les dues parts, però avui tenim una cosa. Però, bé, de tot... És que no n'hi ha dues parts. Però, probablement, exactament, no sé, cada part podria explicar algunes coses. Només vos hem de dir que des del moviment feminista, que és la plataforma que estem representant, sempre hem tingut voluntat d'una manifestació unitària, que fins i tot el nostre manifest és la voluntat de, diríem, de ser un manifest que no cree discrepàncies, i sobretot el que considerem fonamental és la participació en la mobilització del 8 de març, que siga realment molt potent, molt potent, i mostre que el feminisme és una força que no va enrere, sinó que ni un pas enrere, com diu el lema, el lema que havíem tret. Ensenyeu, si voleu, a les càmeres esto, i se mos queden sense temps, però sí que vull que fonamentalment veniu avui a convocar la manifestació, o sea, a quina hora és, d'on, què recomaneu, si n'hi ha distintes convocatòries d'acudir, com? A veure, en València, no. En Castelló, en fi. Bueno. Sí, Castelló, com està en la Magdalena, fan, la coordinadora feminista de Castelló ha fet moltes, moltes accions, a pesar d'estar en les festes, no? I han aprofitat les festes per pegar-li una volta. Castelló farà una concentració, Alacant també fa la seua, i a Sea València convoquem en la Porta de la Mar a les 7 de la vesprada. Porta de la Mar a les 7 començament del carrer de Colón. Inici, que és on se juntem totes. Anirem per el carrer Colón, el carrer de Xàtiva, Marquès de Sotelo, plaça de l'Ajuntament, carrer de Sant Vicent, per a terminar en la plaça de la Reina. La plaça de la Reina, final, sí. Que és on heu convocat avui la roda de premsa. Correcte, molt bé. Correcte. Bueno, i recomaneu anar vestits o vestides d'alguna manera? Pancartes? Mira com estem ja, totes de lila, totes de morades. Molt bé. Bueno, això ja no fa falta recordar-lo, perquè hasta les xiquetes més xiconigües ja... Bueno, però sempre n'hi ha gent que no ha anat mai i que li demanem que s'estrene, que ho provi. Sí, que vegin com la marxa, la música, els cants, les consignes. Fixa't que hi ha gent que encara no sap
un poc en la tradició del color, no? Ahí, a mi m'agrada molt contar sempre la història, la part de la història, perquè el verdader impuls de la manifestació del 8 de març van ser les dones obreres, les dones que estaven reclamant temps per a treballar i temps per a cuidar. Ojito. Inicialment era el Dia Internacional de la Dona Treballadora, però s'ha estès a... I la historieta que fa un poquet l'enganxe con el color fue que la fàbrica que estaven de huelga, estaven de vaga, el amo va tancar totes les portes i se varen cremar 129 dones. I diu la història que estaven teixint roba lila i el fum eixia de color quan estaven cremant-se per reivindicar els seus drets. I les feministes assumirem ese color com el color de la lluita de les dones, no? La lluita feminista. Molt bonic, Candy. Quin broche d'or per a tancar avui esta entrevista. Candy ho ha contat molt bé. El feminisme és sempre internacionalista, anticapitalista, antipatriarcal, i per això sempre, quan ens manifestem, sempre és també en solidaritat en les dones d'ací i d'allà que estan passant-lo mal. Les dones en el genocidi de Palestina, les dones de Nicaragua, d'Afganistan, d'Argentina, ara amb tot el que les ve damunt, d'Iran, i ahí estarem per apoyar-nos unes a altres. Molt bé, Esperanza. Bàrbara, Candy, no sé si voleu afegir alguna cosa per a tancar això. Podríem afegir tantíssimes coses, però tenim el manifest que podeu accedir a ell a través de les xarxes. En la pàgina web està també penjat. Sí, ja està penjat? Sí, molt bé. I allí parlem de totes aquelles coses que ens semblen d'especial actualitat en aquests moments. Bueno, pues cap dona que no vaig a... I homes, per favor. I homes... Aquesta lluita és conjunta. I per tant, bueno, pues per al dia 8, falten dos dies, vull dir que estem a 6, no, apunteu-se a l'agenda i acudiu que sí, veureu sí, que... Sí, és molt important que les mobilitzacions del 8 de març siguen poderoses per proseguir la lluita del dia a dia. Molt bé, pues gràcies per vindre en una agenda tan apretada i moltes gràcies per el treball que feu, sobretot dia a dia, per a transformar i millorar la societat. Gràcies. Sí. Ara a vosaltres, perdonar-nos bé. Se n'anem a convocar. Molt bé. No n'estom. T'esperem.